Avui ens visita Rocaumber, una entitat que treballa per donar suport als pares i mares d'infants o joves amb diferents necessitats especials. L'objectiu és apropar informació a les famílies, tot col·laborant amb el seu entorn. Avui descobrim qui són, singularment, de Bigues i Riells. Benvinguts a l'entitat. Avui ens acompanya la Sacri Múrcia. Ella és la presidenta de l'associació Singularments. Benvinguda, Sacri. Moltes gràcies per fer difusió de la nostra associació. Explica'ns una mica, perquè tens un llibre a les sí. mans. És l'última cosa que heu fet, no? Aquest Sant Jordi heu sí. presentat precisament aquesta, la sargantana Diana. Què és això? Bueno, aquest és un conte que hem fet des de l'associació. És una forma de que la gent ens faci donatius i poder agrair-li aquests donatius. En principi, si la gent ens fa un donatiu de 10 euros, nosaltres li regalem el conte. I bé, aquest projecte va sortir perquè van decidir, bueno, nosaltres volem participar molt activament a la vida del poble, no? I per Sant Jordi van decidir, bueno, què fem? I, buah, doncs podríem vendre un conte. I quin conte venen? Ai, i si no fem un? I jo vaig dir, bé, jo ja tinc un fet que vaig fer quan el meu fill petit, que té un trastorn d'espectre autista, feia pessint. Doncs li tocava fer una conferència sobre les sargantanes i una manera que jo vaig veure de que a ell se li quedessin alguns conceptes com que les sargantanes hivernen, que les sargantanes necessiten prendre el sol per regular la seva temperatura, totes aquestes coses, doncs les vaig ajuntar en una història i va sortir aquest conte. A les persones de l'associació els va agradar molt. Resulta que una altra mare va amb aquest al conte, la seva filla és la il·lustradora, que són uns dibuixos genials amb molta força, us agrada moltíssim. I bé, ahir el vam presentar amb el suport de l'Ajuntament a la Biblioteca de Bigues i estem molt contents amb la resposta del poble. Ha estat una feina col·laborativa, no? Per tant, de tots, un granet de sorra de cadascú. Sí, tots hem aportat una mica del nostre esforç. Aquest és una de les coses que feu a l'entitat. Sí. Ara que el teniu ja en paper, com ho sentiu? Perquè imagino que d'un conte més personal teu, que és una història bastant vostra. Sí, és una història, i bueno, ahir ho vaig explicar, i em sento molt orgullosa, perquè a més el meu fill li vaig donar un conte perquè el portés al col·le i no el volia portar, no? I bueno, resulta que deia que era un conte per petits, perquè el meu fill ja té 13 anys i ja... Que això era de P5. Això era de P5. I resulta que li volia comprar-se un lloc, li vaig dir, bé, et compro un lloc si portes el llibre. I em va dir, mama, no puedes comprar mi orgullo. I però ahir, quan va acabar la presentació, es va acostar i anava dient a tothom, soy su hijo. Aquí, per el que hizo el cuento, sí, no? Sí, sí, sí. I això, pues, et fa sentir una mica orgullosa, que veus que ells estan també orgullosos de la teva feina. Explica'ns què és Singularments, no? Això, com dèiem, és el llibre, és la cosa més recent que heu fet, però l'entitat va més enllà. Sí. Quan neix aquest projecte i una mica per què? Singularments neix de la nostra necessitat de tenir contacte amb altres famílies que tenen les mateixes necessitats que nosaltres, no? Va començar per un grup de WhatsApp de mares que al principi eren mares de nens amb trastorn d'espectre autista, però després s'han afegit altres persones que també tenen nens amb dificultats, però que també passen pels mateixos problemes que nosaltres, no? Que es troben que no saben on anar, es troben molt sols i necessiten algú que hagi passat ja per aquesta experiència per indicar-li més o menys per on ha d'anar, no? Per sentir-se més apoyat, perquè la veritat és que és un camí que és molt solitari per les famílies. Us heu centrat molt en l'autisme, imagino, per part de la teva pròpia experiència personal, no? Però explica'ns una mica, ara mateix, quantes persones formen part d'aquesta entitat i també quins tipus de trastorns o malalties, totes, em deies abans de començar, tot no són malalties, una mica no, quina és la situació real que hi ha dins l'entitat? No són malalties, tenim gent, la majoria són trastorns d'espectre autista, però tenim també gent amb síndrome de Down, en TAN, que és un trastorn també del llenguatge,
trastorns del llenguatge, tenim cromosopaties, tenim diferents nens, però intentem ara buscar d'agrupar-los per edats, per dificultats per fer tallers amb ells. Mm-hmm. Què és l'autisme? Que també és una de les coses que hem comentat una mica abans de començar l'entrevista i que està bé que s'expliqui perquè potser la gran majoria de persones o no el coneixem o no tenim algú de prop que, amb qui poder-ho viure i el tenim molt estereotipat. Sí, la veritat és que la majoria de la gent quan li parles de l'autisme pensa que són nens que no parlen i en realitat sí que parlen o nens que no poden abraçar-te ni res d'això i és al contrari, hi ha nens que els pots abraçar i estan tota l'estona a sobre teu i hi ha nens que potser no li agrada que els hi toquis. Però la majoria és un trastorn de comunicació amb els altres. Ells funcionen d'una altra manera que nosaltres i per nosaltres el que és normal per ells no és el normal. I bueno, hi ha llibres que estan molt bé, com el curiós incident del gos a mitjanit, que l'han fet en teatre, em sembla, pues, que t'explica quan tu veus el que pensa aquest nen i per què respon d'aquesta manera, veus que realment la seva forma de pensar no està equivocada. Potser els que estem equivocats són nosaltres. Mm-hmm. I a partir d'aquí és intentar entendre una mica sí, com funcionen. Com funciona, és a dir, tu has d'entendre que ell no pensa que el que tu, per tu és ja evident, potser ell no ho entén, no? I aleshores has de buscar un llenguatge comú entre tu i ell. Mm-hmm. Per què us serveix l'associació en aquest sentit? Home, l'associació ens dona molt suport perquè hi ha famílies que comencen ara aquest trajecte, no? Que comencen, que ara acaben de saber que el seu fill té un trastorn d'espectre autista o un altre, trastorn, i hi ha gent que ja té molta experiència. No? Jo tinc dos fills, un amb síndrome d'Asperger, que també és un trastorn d'espectre autista, però ja té 23 anys i treballa, té la seva xicota, té el seu cotxe, és a dir, té una vida bastant normalitzada, i tinc un altre nen de 13 anys ara que pues ara va a una escola d'educació especial. Però, és a dir, hi ha nens petits, hi ha nens grans i hem d'intentar abarcar tot aquest espectre de gent i en diferents trastorns. Mm-hmm. Em comentaves això, l'altre fill, Asperger, aprofitem també i parlem una mica d'aquesta, perquè sí que us heu centrat molt en l'autisme. Sí. Al Facebook hi ha molta informació sobre, al vostre Facebook hi ha molta informació sobre aquest trastorn. En què es diferencia o què és un i què és l'altre, no? L'Asperger passa més desapercebut que el trastorn d'espectre autista. El que passa que moltes vegades la diferència és l'Asperger està dintre dels espectres autistes, però hi ha també molta bibliografia com dient que l'Einstein era Asperger, el Newton era Asperger, hi ha un premi Nobel que és Asperger, ah, no me'n recordo, de què, em sembla que és d'economia, que és a dir, hi ha molta gent molt Asperger que és molt intel·ligent, però intel·ligent en el que els interessa. A lo millor són molt torpes, no es poden cordar els botons, però pel que els interessa són superintel·ligents. No? El meu fill gran, per exemple, veu dos curves d'un circuit per la tele i ja sap quin circuit és. Perquè això li agrada i li interessa. Mm-hmm. Quines problemàtiques us trobeu les famílies que us heu ajuntat a l'associació i també d'altres que potser no hi siguin a l'associació però que estiguin passant pel mateix procés, no? Quan et diuen o et fan aquest diagnòstic, què és el que us trobeu? El primer problema és tenir el diagnòstic. Ens costa molt tenir un diagnòstic correcte, no? Quan tu vas al pediatre moltes vegades no reconeix els símptomes i moltes vegades a l'entorn i la família, pues és que aquests nens estan consentits per l'entorn i no hi ha una problemàtica. I aquí a Catalunya està el CDIAP, que t'envien el pediatre al CDIAP i tot això, però també triguen molt a trobar el diagnòstic correcte. En el cas del meu fill gran, fins a que tenia els 10 anys, no va tenir diagnòstic. El petit, com ja sabia que passava amb el gran, doncs als 9 mesos ja li vaig dir jo a la pediatra, aquest nen no és recíproc, li falta empatia, no? I aleshores
ja el van derivar a CEDIA. Per coneixement teu, però si no, aquest tràmit potser no és així. Sí, això costa molt. Hi ha moltes famílies que es passen molts anys i els nens són adolescents i encara no saben el que tenen. I, clar, nosaltres també volem dir a les altres famílies, doncs mira, nosaltres aquí en aquest centre hem tingut aquesta experiència i no hem portat el nen a aquest centre psicològic i no ens ha servit de res. En aquest, saps, aconsellar també on portar els nens. Fer una mica de prescriptors. Sí. Un cop ja saps el diagnòstic, quines són les altres problemàtiques que venen després? Que m'imagino que també deu haver-hi. La problemàtica que ve després és que al nen li facin una bona adaptació a l'escola. Uh-huh. I que l'escola tingui professionals que es puguin ocupar del nen. Uh-huh. En el cas meu, per exemple, el petit anava al col·le normal o a l'ordinari. Bueno, normal són tots, però sí, a l'ordinari, no? I bé, pues, com tenen aquesta rigidesa mental que no saben acceptar moltes coses, doncs es costava molt de mantenir-lo a l'escola, no? Cada dos dies havia d'anar a buscar-lo perquè tenia una rabieta, una pataleta, i l'havia d'agafar i emportar-me a casa, no? I això no és bo ni per ell, ni per la seva autoestima, ni per la família, perquè acabes al final portant-lo a una escola d'educació especial. Mm-hmm. Llavors aquí és on s'ha de treballar més, l'educació. Sí, però clar, ells et venen que l'educació, la integració a l'educació és el positiu, els costa enviar-te a l'escola d'educació especial, però les escoles no estan preparades. A la pràctica falten recursos. Sí, falten recursos. Mm-hmm. Com a associació, quines activitats feu vosaltres? Ara heu presentat el llibre, com dèiem, però heu participat en moltes altres coses, a Bigues i a l'entorn, no? Sí, nosaltres intentem participar a totes les activitats que fa l'Ajuntament, no? Pues a la Castanyada, a la Fira de Santa Llúcia, al Saló de la Infància també van participar. Intentem ser visibles al poble, que sàpiguen que estem aquí, fer difusió, que la gent ens conegui, i bueno, anem fent petites coses, no? També fent tallers de mindfulness per les mares i els pares, que normalment venen les mares. Són més participatives, sí, les dones. Sí, en aquest cas sí. Ara, per setembre, volem també fer mindfulness i ioga pels nostres nens. També fent tallers pels nens de llibres, de bombolles. Hem sortit a conèixer una iova. A vegades anem simplement a la platja tots junts o anem a prendre alguna cosa a una terrassa d'ell. Però ens ajuntem i intentem socialitzar els nostres nens. Com us organitzeu? Es paguen quotes? Tothom qui paga quotes és una de les persones o famílies afectades? Com es pot col·laborar? Explica'ns una mica el funcionament intern. Bé, nosaltres tenim socis, però som una associació oberta que tothom pot participar de tot el que fem. És a dir, als tallers de mindfulness pot venir gent que no sigui, perquè nosaltres volem relacionar-nos amb tota la resta de la gent. Però bé, si algú vol fer-se soci, nosaltres pensem que nosaltres com a famílies ja tenim moltes despeses, no?, per les teràpies dels nostres nens, i la quota de soci és una petita quota de 5 euros. Tenim 5 euros d'inscripció i 5 euros de quota anual. Per tant, molt poquet, molt simbòlic. Molt poquet, perquè nosaltres volem tenir donatius de gent, com fer el compte i que ens donin donatius, o coses, perquè ja nosaltres tenim masses despeses, no? Aleshores, què passa? Que tenim molta gent que també és soci, però que no té cap nen que tingui dificultats, sinó que ho fan com una forma de col·laborar amb nosaltres. Com es pot col·laborar? Fent-se soci, però també es poden fer donatius o hi ha altres maneres? Es poden fer donatius, es pot col·laborar també d'aquesta manera, fer-se soci, i també es poden col·laborar si algú, per exemple, té un taller que vol compartir amb nosaltres i vol venir i fer-lo amb nosaltres, doncs estem encantats de rebre'l. Mm-hmm. A banda d'aquestes activitats, de les maneres de col·laborar també, una mica quin és el vostre àmbit d'actuació? Us quedeu a Bigues? Aneu fora? Mm. Pot anar qualsevol persona a la vostra entitat? Bé, nosaltres en principi vam començar a Bigues, però la veritat és que vam començar a tenir gent dels pobles del costat que s'interessaven a la nostra associació, i aleshores no s'han tancat en res. Mm-hmm. És a dir, qualsevol que
vulgui venir a la nostra associació i col·laborar, pot col·laborar i ser soci. I famílies que siguin de fora també es poden apuntar? Famílies que siguin de fora també es poden apuntar. Quants sou ara, més o menys? 61 socis. 61 socis, i d'aquests no tots són famílies? No tots són famílies de nens amb dificultats. Sinó qualsevol persona que es vulgui sumar a la causa. Reptes de futur, com us agradaria seguir caminant o quins projectes teniu en ment, en el vostre cas? En principi volem establir contacte amb altres associacions, no? En principi de la comarca, mirar què fa cada una per no fer coses repetides, no? És a dir, col·laborar i poder fer coses juntes. Després, estem oberts a tots. Volem créixer i volem créixer amb els nostres nens i anar omplint totes les dificultats, anant superant-les tots junts. Doncs ens quedem amb aquest missatge. Sacri, moltes gràcies per haver passat per l'entitat. Ha estat un plaer. Esperem que vagi tot molt bé i seguiu fent totes aquestes activitats. Moltes gràcies a tu. Merci a vosaltres també per haver-nos acompanyat en aquest programa. Ja ho sabeu, us deixem ara amb el reportatge d'aquesta setmana. A l'Entitats d'avui recordem com va ser la inauguració de la instal·lació escultòrica de Jordi Benito al Parc de Ponent de Granollers, una instal·lació única que s'ha estat gestant durant anys i que aglutina alguns dels conceptes que van marcar la vida de l'artista: l'energia, la música, la ciència i la història. La instal·lació del Parc de Ponent és com un museu a l'aire lliure on es plasma el desig constant de Benito de buscar la recerca de l'art total. La instal·lació permanent també és la manera de mantenir intacta la relació de Jordi Benito amb Granollers, la seva ciutat, amb la que sempre va mantenir una relació d'amor que ara viurà per sempre. Toni Jodar, un gran amic de Jordi Benito, s'ha encarregat de recordar l'esperit més transgressor de l'artista granollerí. Amb aquesta dansa d'estil performista i amb armilla de Benito inclosa, Jodar ha repassat alguns dels elements que quedaran instal·lats de forma permanent al Parc de Ponent. Els grans blocs de pedra, amb les partitures musicals del pianista Carles Santos, destaquen ara en aquest espai que el mateix Benito va triar abans de morir. El Jordi tenia la vocació i la voluntat, i jo diria que la necessitat, que la seva obra estigués present a la ciutat. I en diversos moments va fer els possibles perquè així fos. Just després de tancar la seva última gran exposició a Granollers, Anworth, al museu, vam començar a parlar sobre en quin indret i quines peces podrien anar-hi. I ell va suggerir, després de passejar molt per la ciutat, aquest espai. Un espai que, per la nostra generació, la meva i la de Jordi, un espai també amb un simbolisme. La riera que aquí al costat ens havíem pogut banyar, vam veure-la morir, l'hem vist recuperar. Unes 300 persones han assistit a l'acte d'inauguració amb intervencions de Vicenç Altaió, comissari del projecte, i l'arquitecte i amiga de Benito, Bet Galí, que ha recordat l'esperit de l'artista. També ha pujat a l'escenari el picapedrer Jordi Barbany, que fa anys va esculpir els blocs de granit que ara són al Parc de Ponent. L'acte ha acabat amb una acció a càrrec d'alumnes de l'Escola Municipal de Música Josep Maria Ruera.